El president de la Generalitat, José Montilla, ha anunciat la seva idea d'impulsar un projecte d'estimular el talent i l'excel·lència científica dirigit als joves catalans. El cap de l'executiu català ha visitat el Cosmo Caixa acompanyat de Jorge Wagensberg, director científic de la Fundació La Caixa, a qui ha demanat la seva col·laboració en aquest projecte. Des d'aquest espai ha anunciat que vol dur el talent dels grans científics catalans a les aules per estimular l'interès dels joves per la recerca, amb un projecte que afavoreixi l'afició per la ciència. Tot just en aquesta edat dels nostres joves, dels nostres adolescents, que és el moment crític, un moment decisiu, en el que és el moment en què es desperten normalment les passions i els interessos i les vocacions. És tot just en aquest moment que volem impulsar des del govern un projecte d'estímul al talent, a l'excel·lència científica del nostre país. Finalment, el president ha recordat l'aposta que fa el govern per la recerca i la investigació en els pressupostos del 2010, en coherència amb el que estipula el Pacte Nacional per a la Recerca i la Innovació.